Avui al Catalonia Talent entrevistem a Àfrica Zamorano, nedadora catalana del Club Natació Sant Andreu. Amb 23 anys ha guanyat diverses medalles tant en competicions nacionals com internacionals. Va participar als Jocs Olímpics de Rio de Janeiro i ha tornat a ser seleccionada pels Jocs d'aquest any a Tòquio. Bon dia. Bon dia, Diana. Com va començar aquesta passió per la natació? Doncs va començar fa bastant temps. Quan tenia 3 anys, els meus pares em van apuntar com a extraescolar aquí a aquest club i mica en mica vaig anar pujant de categoria i cada cop m'agradava més i al final jo feia bastants més esports, però em vaig decantar per la natació per tot el que em transmetia. Simplement era un altre espai on jo podia desconnectar de tot i on m'ho passava molt bé i realment disfrutava del que feia i bueno, evidentment doncs, em donava èxits i m'anava molt bé i bueno, tenia molts bons amics i molts bons companys i a partir d'allà doncs, vaig començar i fins ara. Has seguit estudiant, ara ja estàs cursant infermeria segon, pel que tinc entès. Com has pogut compaginar la vida d'esportista d'elit amb la d'estudiant universitària? És bastant difícil compaginar la vida d'un esportista d'elit amb la d'un estudiant universitari perquè bueno, no tinc molt temps, jo sempre he anat de cul als estudis però sempre he intentat compaginar-m'ho com de la millor manera que he pogut i per exemple, ara amb la uni no m'agafo tot el curs sencer, vaig fent assignatures, igual m'agafo cada quatrimestre 3 o 4, intento agafar-me i vaig a poc, però el que faig intento disfrutar-ho i com no tinc pressa estudiant, crec que he d'aprofitar el moment que estic ara, en plan que tinc 23 anys i puc estudiar d'aquí molts més anys, però en canvi a la natació no puc aprofitar-ho en 10 anys. Llavors és una cosa que no tinc pressa, però que és bastant difícil i que si tu t'organitzes i tu vas muntant a poc, es poden fer les dues coses. Degut a la pandèmia, els Jocs Olímpics es van aplaçar i el confinament també va fer que les piscines i clubs tanquessin. Com vas viure aquell moment i la recuperació posterior a la rutina? Va ser un moment molt dur perquè jo me'n recordo que no havia aconseguit la mínima per anar a Tòquio i just m'estava entrenant a muerte perquè tenia la competició una setmana abans de la que ens van confinar. I just va sortir que cancel·laven aquella competició i va ser com, ai Dios mío, lo siguiente son los juegos. Llavors va ser un moment molt dur perquè quan va sortir oficialment que s'aplaçaven em va donar un moment de bajón, de dir tot el que he fet no ha servit per res, tot l'esforç que he fet, tot el sacrifici se queda en nada. Llavors, bueno, va ser un moment això bastant dur, però treballo amb una psicòloga i juntament amb ella i el meu entrenador vam poder orientar-me d'una altra manera i fer aquest canvi de xip per tornar a posar-me a tope i canviar una mica la mentalitat aquesta de desmotivació per la de motivació i veure les coses de diferent manera. I com va ser llavors la primera competició oficial quan va tornar a ser possible? Sí, va ser just, o sigui, vam sortir del confinament al juliol, nosaltres, bueno, les piscines van obrir al juliol i vam poder entrenar i a l'agost vam competir i me'n recordo que la vaig afrontar amb moltes ganes i va ser a Portugal perquè aquí encara no podíem competir i la vaig aprofitar un muntó, vaig estar super agraïda a poder competir un altre cop perquè és el que m'omple i pel que entreno. Llavors no van ser els millors resultats però ho vaig aprofitar molt bé. De cara a les pròximes Olimpiades, us ha passat la Federació o el Comitè Olímpic Internacional alguna normativa sobre la manera d'actuar? Encara no ens han dit res, però segurament els esportistes ens vacunaran i de públic ens han dit que només podran anar japonesos, en plan, només podran anar els nacionals d'allà i bueno, és una cosa que em motiva perquè millor que no hi hagi ningú, que hi hagi japonesos almenys
I res, això, no ens han dit res, només això, i tampoc sabem 100% el que passarà. I com han canviat les competicions des d'abans de la pandèmia fins ara? Han canviat bastant, o sigui, hi ha molt protocol, sobretot abans de la competició i durant la competició també. S'ha d'anar sempre amb la mascareta, o sigui, surts de l'aigua i el primer que has de fer, la mascareta. També hi ha aforo limitat, que no podem estar tots a la piscina, només podem estar els que nedem en aquell moment. O sigui, si hi ha 3 proves, només podem anar els primers a nedar la primera prova, els segons a nedar la segona, i així, i res de públic, o sigui, és bastant trist l'ambient a la piscina, però entre nosaltres, entre els companys, ja fem caliu i sempre estem allà animant-nos que no passa res si no hi ha públic. I com afrontes els propers Jocs Olímpics després de fer la segona millor marca espanyola amb els 200 metres d'esquena i la millor marca personal? Pues ho afronto amb moltes ganes. Jo ja vaig estar a Rio, no em va sortir molt bé perquè no estava preparada i era molt petita i psicològicament em va venir gran l'experiència. Llavors en aquests jocs tinc moltes ganes de poder aprofitar el que vaig viure a Rio per donar-li la volta i intentar millorar tot el que vaig fer i evidentment, ja que m'he classificat amb una bona marca, que millor que rebatir-la i poder millorar aquesta marca. Has parlat sobre que tens una psicòloga que et va ajudar durant el confinament i llavors com és d'important la salut mental entre els esportistes d'elit? Jo crec que és primordial, en plan, crec que és molt important, evidentment, el treball físic i a l'aigua, sobretot, però tenir el cap centrat i les idees organitzades crec que és el millor. Jo vaig començar fa 5 anys i just al moment de Rio em va faltar una mica d'aquest apoyo psicològic, no? I aquest any, per exemple, crec que he madurat bastant mentalment i ella ha fet quasi tot el treball, o sigui, estic superagraïda i és una cosa que crec que tots els esportistes hem de tindre. I quins reptes et queden per assolir en el món de la natació? Pues bastants, la veritat. Però estic molt contenta amb el que ja he aconseguit i evidentment tinc molts somnis per fer realitat, no? I un d'ells és anar a Tòquio i poder ficar-me en una final i poder lluitar-la. Llavors, a part d'això, tinc bastants més, no només d'entrenament i de proves, i que siguin la meva prova principal. Tinc bastants perquè he de millorar en moltes coses, però qualsevol somni que tingui serà una motivació i això em guiarà a tenir ganes i seguir el camí que vull seguir. Si t'haguessis de quedar amb un moment de tots els que has viscut en la teva carrera com a nedadora, amb quin quedaries? Pues em quedaria més amb el moment de fer-me la mínima de Rio, la primera mínima que vaig fer, perquè va ser una mica inesperat. O sigui, jo me'n recordo que estava competint i evidentment sabia pel que competia, però no tenia clara la mínima, o sigui, la marca mínima per poder anar als Jocs. I me'n recordo d'arribar a la paret i de dir a la meva rival: tia, felicitats, que ho has aconseguit. I jo de dir, no m'ho puc creure, en plan, que me'n vaig als Jocs, saps? És una cosa que sempre havia desitjat, sempre és com tot somni d'esportista, és anar a uns Jocs, arribar allà i vamos, va ser increïble aquell moment. Me'n recordo que vaig plorar més que mai, però de l'alegria. Vaig abraçar el meu entrenador, tothom no sé, era com... Em sentia molt recolzada i em va agradar molt aquell moment. Què ens pots explicar de com vas viure els Jocs Olímpics de Rio? Als Jocs Olímpics de Rio jo tenia 18 anys, ara tinc 23 i me'n recordo que vaig arribar allà i amb la via i em vaig quedar amb la boca oberta de dir: mare meva, això és enorme, hi ha molta gent bona, tothom està pendent de mi. I me'n recordo que això va ser molt negatiu a l'hora d'anar a competir, ja que
era com que em vaig ficar molta més pressió de la que em podia haver posat, i això em va afectar negativament, ja que vaig arribar a la piscina i no podia pensar en una altra cosa que no fos això, la gent que m'estava mirant, on estava, que les meves rivals eren boníssimes i jo tenia 18 anys acabats de fer, que no sabia ni com em deia ni què feia aquí, i això em va afectar molt negativament. I per tant, per això vull aprofitar aquests jocs de dir, ja sé el que és això i vaig a por ello, en plan que m'ho mereixo, perquè si estic aquí és perquè m'ho mereixo, i de poder lluitar amb les millors i poder millorar la meva millor marca. Bé, moltes gràcies per atendre'ns i des del Catalonia Talent et desitgem molta sort en les Moltes pròxims gràcies Jocs a Olímpics. vosaltres, a vosaltres.